Els actes de caràcter religiós i els assajos dels balls marquen l'inici de les festes de la Mare de Déu de la Salut. Des de dies abans i coincidint amb l'inici de la novena, al voltant de la Capella de la Troballa, els assajos als carrers d'Algemesí van poc a poc preparant els protagonistes de la festa gran. Els assajos oficials pels carrers i places de la ciutat s'iniciaren amb un assaig general per part dels gegants que representen a Jaume I i na Violant d'Hongria, i que s'està present cada any en la processoneta del matí. També, junt a ells, assajaren els cabuts que cada any participen en la dansa a la Mare de Déu que se celebra la nit del 5 de setembre en acabar la novena. Bercat Grup de Danses és el col·lectiu encarregat de portar endavant estos assajos que normalment tenen lloc a la plaça Major. Enguany amb l'estrena d'una nova danseta, anomenada Dansa de la Moreneta. La nova muixeranga enguany ha tret les seues torres fins a la plaça d'Espanya al Carrascalet. Els membres de la colla alçaren les seues torres davant l'atenta mirada dels veïns del barri. Cal recordar que estos assajos que es realitzen els últims dies són per ultimar alguns detalls de les torres o la dansa, perquè en el cas de les muixerangues, els assajos es realitzen durant tot l'any per anar perfeccionant les tècniques i anar avançant en la construcció de les torres. No és la primera vegada que la nova muixeranga assaja al barri del Carrascalet a la plaça d'Espanya. Ja és un lloc habitual en els assajos al carrer de cada any. Les llauradores també han canviat el seu escenari, del pati del patronat, i han passat a assajar el bolero a la placeta de les Tres Moreres. La gran quantitat de parelles, així com els músics, mostraren als veïns de la zona com preparen els diferents balls per a la festa. I així, en aquest escenari entranyable, l'assaig va congregar a veïns que no es van voler perdre aquesta oportunitat de gaudir d'una xicoteta part de la processó prop de casa. Thank you.
Els assajos oficials dels baixos barris d'Algemesí han continuat amb els tornejans que enguany han fet homenatge al carrer que porta el seu nom. Així, el carrer dels tornejans es va convertir en escenari d'esta dansa, tot i la pluja que per moments va caure sobre Algemesí. Una gran quantitat de joves, molts d'ells encara aprenents, participaren en este assaig en el que desplegaren tot el seu repertori. Potser la dansa dels tornejans, per la seva exigència física, siga una de les que més preparació necessita. No sols assaig dels diferents balls, sinó també acondicionament físic dels dansadors per poder aguantar totes les hores de les processons. També els xiquets i xiquetes que participen en els Misteris i Martiris també han tingut el seu assaig general que s'ha realitzat a la Basílica de Sant Jaume. Els menuts han assajat tots els misteris que els dies 7 i 8 representen al carrer davant el públic que es va acostar a la Basílica per donar-los suport. Els Misteris i Martiris són també una forma d'iniciar-se en la processó, ja que és una representació destinada als menuts. També en la basílica realitzaren el seu assaig els volants. Els portadors de la Mare de Déu assajaren el pas i han simulat portar l'anda per assajar posicions que després ocuparan durant les llargues hores de processó. També han assajat l'entrada de la Mare de Déu en la basílica en la processoneta del matí, un dels moments més emotius però també més complicats, ja que l'anda entra i ix tres vegades. Presidits per Dani Portalés, este grup cada vegada més nombrós realitza un paper fonamental i no sempre valorat en les festes de la Mare de Déu de la Salut. Vale. A hombro.
Per la seva banda, Berca Grup de Danses d'Algemesí no sols ha fet públic els assajos, sinó ha vist la participació del poble a la dansa de la Mare de Déu de la Salut. El ja tradicional Jo també balle les danses d'Algemesí ha arribat a més de 400 persones. El seu assaig al carrer va tindre lloc al carrer Arbres, des de Germanies fins a la plaça del Mercat. Centenars de persones participaren en aquest assaig general, una prova per a la dansa a la Mare de Déu de la Salut que se desenvoluparà al llarg del carrer Berca en acabar la novena. Un assaig general dirigit per els membres del grup de danses Berca. En tots els assajos va haver una representació de l'Escola Municipal de Tabal i Dolçaina que acompanya a cadascuna de les danses en les tres processons i que durant aquests dies també assagen i practiquen per poder aguantar tanta quantitat d'hores tocant. A pocs dies de que se celebre la festa de la Mare de Déu de la Salut, els diferents balls i agrupacions continuen realitzant els assajos al carrer. Així ha sigut també el cas de l'Escola Cantarum d'Algemesí, que va fer el seu assaig a la Basílica de Sant Jaume. Esta agrupació al llarg de l'any realitza assajos per a les diferents actuacions que celebren. No obstant això, també han sortit fora de l'edifici del patronat per portar un assaig a un espai comú amb la resta de la població i mostrar com preparen les actuacions per al cant de vespres i l'entrada de la Mare de Déu de la Salut a la Basílica de Sant Jaume el dia 8 de setembre.
La banda sinfònica d'Algemesí també ha sortit al carrer per fer un assaig general del que serà el concert de la nit del retorn, així com assajar la nova marxa de processó del compositor Juan Carlos Sempere. L'agrupació musical d'Algemesí, donat el gran volum de músics i desplegament d'equip, va celebrar l'assaig prop d'on ho fan habitualment. D'esta manera, l'assaig es va celebrar a la plaça de l'Auditori José Moreno Gans, on els veïns d'aquesta plaça van poder gaudir de les peces musicals que s'interpretaran la nit del retorn. En la recta final dels assajos al carrer, abans de les processons de la Mare de Déu de la Salut, el grup del Cant de l'Apostolat va fer el seu assaig públic a la Porta de l'Aire de la Basílica de Sant Jaume. Fins a aquest emblemàtic lloc de la ciutat d'Algemesí van acudir veïns i veïnes per veure com este reduït grup prepara els últims detalls per a les processons del 7 i el 8 de setembre. D'aquesta manera, el grup de Cant de l'Apostolat, junt als músics que els acompanyen, van interpretar les diferents peces davant l'atenta mirada del públic assistent. Per la seva banda, les agrupacions de bastonets en esta ocasió han traslladat el seu assaig des de la plaça de l'Auditori. Per la seva banda, les agrupacions dels bastonets en esta ocasió han traslladat el seu assaig des de la plaça de l'Auditori José Moreno Gans, on assaigen habitualment, fins a la plaça de la Ribera, donant la possibilitat als veïns i veïnes d'este barri de gaudir d'esta dansa guerrera. Esta és talvolta un dels baixos més característics que surt en les tres processons. Els seus integrants han de memoritzar un gran nombre de coreografies, en les que han d'executar una sèrie de moviments amb precisió per tal de fer xocar els bastons i les planxes de metal al ritme de la música del tabal i la dolçaina. Thank you.
Per la seva part, la muixeranga d'Algemesí va portar l'assaig al barri del Carrascalet. En la plaça d'Espanya, davant de l'església Verge del Pilar, esta agrupació va fer un dels seus últims assaigs abans de les tres processons. A pesar de que la muixeranga al llarg de l'any prepara les diferents figures per a les actuacions que realitzen i per a la tradicional trobada de muixerangues. Amb este assaig al carrer, l'agrupació muixeranguera més antiga d'Algemesí va mostrar com són els seus assaigs i com ultimen tots els detalls finals per a que durant les tres processons tot siga perfecte. L'agrupació de campaners d'Algemesí, al igual que la muixeranga, ha portat una vegada més el seu assaig al barri del Carrascalet. Al llarg de l'any, esta agrupació fa sonar les campanes de la Basílica de Sant Jaume en dies especials marcats per les festivitats patronals de la ciutat d'Algemesí. Així mateix, el seu paper durant la celebració de les festes de la Mare de Déu és molt important, ja que tant a la nit del retorn com a les diferents processons, el vol de les campanes de la Basílica de Sant Jaume es fan de forma manual. Per últim, va arribar el torn per als balls on participen els xiquets i xiquetes més menuts que comencen a integrar-se en la festa de la Mare de Déu de la Salut. En esta ocasió, els grups de pastoreig, arquets i carxofa van portar la sessió d'assaig al carrer al Parc Salvador Castell. Estos tres balls acullen a noves generacions d'algemesinencs que comencen a participar en la festa major d'Algemesí. D'esta manera, els veïns i veïnes del Parc Salvador Castell i resta d'algemesinencs van poder gaudir d'un dels últims assaigs que estos tres grups realitzen.
Així van poder gaudir dels més menús de tots, els pastorets i pastoretes, que sempre destaquen per la seva innocència i espontanietat. Tot seguit, el torn de la carxofa i els arquets, on sols participen xiquetes, que van mostrar la necessitat d'assajar i preparar els balls per aguantar durant les tres processons de la festa de la Mare de Déu de la Salut. La Capella de la Troballa acull durant els dies previs a la celebració de les festes de la Mare de Déu de la Salut l'oració de la novena. Així mateix, cada any també és escenari per a la Ronda Poètica, un dels actes que, junt als assajos que se celebren al carrer, conviden els veïns i veïnes a participar de l'ambient festiu. El dissabte 1 de setembre, en acabar la novena, el públic assistent va poder gaudir de la Ronda Poètica, un recital de poemes que narren la història de la trobada de la imatge de la Verge al tronc d'una morera. Així, les diferents persones participants van recitar els seus poemes mostrant així l'estima que els ciutadans d'Algemesí tenen per la seva patrona. El grup de danses Berga d'Algemesí, en acabar la novena, ha celebrat a la Capella de la Troballa una interpretació del Virolai a la Mare de Déu de la Salut, cant d'estil i baix algemesinencs que va comptar amb la participació d'un alt nombre de persones. En un primer moment, aquest esdeveniment estava previst celebrar-se a la plaça dels Bastonets, junt a la Capella de la Troballa, però la pluja va obligar a traslladar les actuacions dins de la capella. Junt amb el grup de danses Berca també van col·laborar a les veus Xavier de Bétera, Maricé de Montolivet, Noelia Llorenç, Titana de Burjassot i Sabena Vidal. A la corda van participar Néstor Mont, Paco Luca i Rosa Burguillos. Pel que fa a la secció de vent de Bétera, van acudir José Ibáñez, Ismael Sierra i David Jurado. Per últim, també es va comptar amb la participació especial de les albaes de Carmen Domingo i Andrés Felicia La Dolçaina i Robert Ribes, al tabal.